La transició energètica és crucial per combatre l'escalfament global. Però sabies que no totes les energies verdes són tan netes com semblen? El canvi climàtic és causat per emissions de gasos d'efecte hivernacle, com el CO2 i el metà, que atrapen la calor a l'atmosfera. Això eleva la temperatura mitjana del planeta i provoca alteracions climàtiques. Totes les fonts d'energia generen emissions de CO2 en algun moment del seu cicle de vida, des de la fabricació d'infraestructures fins al seu desmantellament. Les fonts d'energia fòssils són les que més emeten, mentre que les renovables solen emetre menys. Algunes energies considerades sostenibles no són tan netes. Per exemple, les hidroelèctriques poden generar grans quantitats de metà en inundar zones amb vegetació. En contrast, l'energia nuclear, tot i que socialment està mal percebuda, té baixes emissions de CO2 i és molt sostenible des del punt de vista del canvi climàtic. És essencial discernir què fa que una energia sigui realment neta o sostenible. No n'hi ha prou amb etiquetes verdes. Hem d'avaluar l'impacte real sobre l'escalfament global. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.